bé, no hem sigut capaces de poder emportar-nos el premi final, no? Ha sigut un partit on hem sortit molt malament, no? Al darrere ens fan 31 punts al primer quart, no som capaces d'estar sòlids al darrere, ens corren molt fàcil, ens generen tiros supercòmodes perquè no som capaces de fer bé el balanç defensiu, no? I bé, moltes errades que ens castiguen amb un debat en cert. A partir d'aquí, final del primer quart i durant moments del segon quart, no som capaces de millorar aquesta defensa, no? Tenir un punt de tercer més amb atac i bé, mica en mica ens hem tirat el partit, no? I a la segona part crec que hem sigut superiors al rival, no? Però, bueno, pues, llastimosament, no? Pues, el vestit de vegades és una mica injust i una estrella molt fàcil de la Carla que justament s'ha de dintre, no? I força la pròrroga l'equip rival. I bé, i a partir d'aquí, pues, a la pròrroga que hem estat gens encertades, no? També al tram final de l'últim quart anàvem una renda de més 9, ens hem accelerat perquè ràpidament s'han ficat a 5, ens hem ficat nervioses, hem sigut jugar els avantatges en aquest tram final de l'últim quart i la pròrroga, pues, ha sigut en la mateixa línia, no? On hem perdut moltes pilotes, on hem estat gens còmodes, ells han notat molt fàcil a partir de faltes bastant dubtoses que hem tret a favor de l'equip local i, bueno, a partir d'aquí, al final s'ha portat l'equip local la victòria, des d'aquí felicitar-les, no? I també, tot i que no hem aconseguit la victòria, no? Felicitar les jugadores per la feina que hem fet de seguir remant durant tot el partit, de no perdre la cara al partit, de, bueno, de ficar-se al partit, ficar-se, que al final hem tingut aquest premi. Però bé, a partir d'aquí hi ha vendre les errades, pensar ja en Viladecans i, bueno, i això no s'acaba.